Acovardit i desficiós, espantat i enfenollit, atrapat en un laberint de contradiccions, els roncs de l'Anton es van confondre amb l'amenaça i va disparar l'escopeta. D'un tret al cap, va deixar el germà dormint en un son definitiu, ofegat en un somni esquitxat de sang i pólvora. Aquesta és la crònica sobre l'extinció d'un llinatge, però també sobre la destrucció d'una manera de viure. Els Gastons ens parlen de la injustícia i la pena de mort, però també de la crueltat a què han estat condemnats tots els que no tenen una segona oportunitat a la vida. Hola, amics lectors! Avui us presentaré la nova obra mestra literària Morts que us ha mort, d'Iñaki Rubio. Veurem junts en aquest vídeo com, per mi, aquest llibre és una obra essencial que ha de ser llegida per tots els andorrans. Morts que us ha mort narra la història de dos crims. En primer lloc, el fratricidi, l'assassinat de l'Anton Areny, hereu de Casa Gastó, mort per Pere Areny, el seu germà petit. Aquest pateix de problemes mentals greus, importants, tal com la seva germana Àngela. De fet, tota la família Gastó es podria considerar com una família disfuncional. Amb una germana conca que mai es voler casar, uns pares i molts germans morts, dos de bojos i finalment l'Anton, el cap de casa. La vida a les muntanyes és extremadament dura, especialment en aquest context andorrà dels anys 40, on el país lluita per conservar la seva sobirania entre dos grans potències totalitàries, la França de Vichy i l'Espanya franquista. Però bé, la segona part del llibre narra com el Pere Areny va ser condemnat a mort. És l'última condemna a mort a Andorra. És també la part més crítica amb Andorra de l'època, on empresonen el Pere amb condicions inhumanes i on el judici és més un judici de rigor que no pas de justícia. Se'l condemna com a exemple, no se l'escolta ni se l'entén, se l'humilia i mata davant de tot el país. I ningú no demana clemència. Aquest és el resum essencial del llibre, però crec que hi ha punts importants a destacar, que fan que aquest llibre sigui diferent de tots els que he pogut llegir fins ara i que el facin, doncs, únic. Comencem per una part que em va fer especialment gràcia, que és la manera de parlar dels personatges. És un treball de recerca intens el que va haver de fer l'Iñaki Rubio, en buscar tots els petits diàlegs, totes les petites maneres de parlar que tenia la gent a l'època. Us il·lustraré amb un exemple. A la pàgina 75 diu: «Però a veure», intervenia el Gastó Gran, «no dives l'altre dia que vindries a passar l'hivern aquí, que allà a la costa amb la neu i lo fred no hi ha fènia, que només podem fer que limpiar la cort i cuidar lo bestiar, i que en tenives un tip». Veiem aquí, doncs, com a Andorra es parlava de manera molt diferent que ara, però és clar, és el treball del passat, i crec que és molt interessant que l'autor hagi fet aquesta recerca i puguem veure exactament com era la vida a l'època i, per tant, doncs, com es parlava. El treball de recerca també es veu en aquesta nova realitat que ens presenta el llibre, lluny de tots els rumors que com a ciutadans i ciutadanes hem pogut sentir sobre el cas. Jo crec que no sóc l'única que he sentit que l'any 40 es va fer una condemna a mort per un germà que va matar l'altre, però sempre havíem sentit a dir que era per qüestions d'herència, quan la veritat és molt allunyada d'això. A més, cal dir que el llibre Morts que us ha mort difereix del llibre d'Antoni Morell, 7 lletanies de mort, que és una novel·la lliurement inspirada pels fets. Morts que us ha mort és una crònica al més a prop de la veritat possible del que va passar l'any 1943. Aquest llibre, a part de narrar els fets que va passar en aquella Andorra, també tracta de problemàtiques universals, sempre amb finesa i justesa. Es planteja el dilema de la validesa de la pena de mort, de les malalties mentals a l'època on es representen amb vergonya i s'amaguen. Es tracta també d'un problema de la soledat, de la inadaptació social i finalment acompanyem els personatges en els seus dilemes morals. Aquests personatges són especialment humans, no hi ha un personatge dolent i un de bo. Se'ls poden entendre a tots i no sabem nosaltres què haguéssim fet estant al seu lloc. Aquests personatges, al final del llibre, tenim la impressió de conèixer-los i a mi no m'han abandonat des que el vaig acabar. Per últim, voldria afirmar el meu gran apreci de l'estil de l'Iñaki, fi i vell, acurat i clar, complexe i entendible al mateix temps. Tot el llibre és com un petit poema, un pastís que podem assaborir àmpliament, ja sigui amb el vocabulari utilitzat com amb la manera única que té l'Iñaki de narrar un episodi tan fosc de la nostra història.
En aquest vídeo no tot poden ser punts positius. He d'esmentar també algunes coses que m'han agradat menys, com per exemple la llargada del llibre, són 400 pàgines. Pot resultar potser una mica massa pels lectors més distrets, ja que al principi, sobretot, és una mica llarg. Algunes descripcions molt acurades poden fatigar una mica. El fet que el relat sigui a vegades imparcial i que es facin judicis morals a algunes accions de personatges de manera imperceptible. Només les perceps quan t'has llegit 2 vegades la frase. És a dir, tens la sensació que el relat és imparcial, que és neutre, però de fet no. Veus que hi ha alguns judicis morals, algunes jugements, com dirien en francès, que es fan als personatges i que dius, home, potser no calia que les féssiu, no? Perquè penso que el lector ja es pot fer la seva pròpia opinió sense necessitat de posar-hi una mica l'autor al seu parer. Però bé, suposo que ho necessitava. Per últim, malgrat que s'ha intentat mantenir al màxim la veritat, hi ha coses inventades pel bé del llibre, del relat, de la història literària. Com la persona amb qui s'hagués hagut de casar l'Anton, o les descripcions tan acurades i boniques de la personalitat d'alguns personatges que no corresponen forçosament a la realitat. Ja que no podem saber com eren, és a dir, algun personatge se'ns descriu molt físicament o emocionalment, però ni l'Iñaki Rubio ni totes les persones grans amb qui ha pogut parlar al llarg del seu treball de recerca no podien saber exactament el que pensaven cada personatge a cada moment. No podem saber exactament què van dir els jutges, com van pensar, com van parlar. Però, en canvi, en el llibre se'ns explica. Per tant, hem de ser curosos i saber que, malgrat que els fets siguin reals, que s'hagi intentat mantenir al màxim la realitat, hi ha coses que inventades perquè simplement no les podem saber. Suposo també que l'autor volia deixar anar una mica la seva imaginació. Devia ser molt complex haver d'escriure un relat només basant-se en fets. I bé, ja toca concloure, i concloc com he començat, afirmant i reafirmant amb convenciment que és imprescindible llegir Morts que us ha mort per un ciutadà o ciutadana que vulgui conèixer la història d'Andorra. És un gran llibre i personalment diria que és el millor llibre en català que he pogut llegir. I fins aquí el vídeo d'avui. Moltes gràcies per haver arribat fins al final. No oblideu subscriure-us, donar-hi a like i deixar un petit comentari. Jo me'n vaig a seguir les meves aventures literàries.